Un autèntic mestre que educa des de l'ànima. Aquesta és la definició que se li va donar a Xavier Melgarejo en rebre el Premi Educació Blanquerna, concedit per la Facultat de Psicologia, Ciències de l'Educació i de l'Esport Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. Xavier Melgarejo, bon dia, benvingut a Signes dels Temps. Enhorabona per aquest guardó. Moltes gràcies, gràcies per convidar-me. En Xavier Melgarejo és psicòleg i pedagog, és expert en el sistema educatiu finlandès. Va ser director i actualment també és professor del Col·legi Claret de Barcelona. Des que li van diagnosticar un càncer de pulmó, Melgarejo també ha esdevingut un mestre de vida i de fe. En aquest acte de reconeixement de premi, en un moment donat se'l va definir, com dèiem, com un mestre de vida que educa des de l'ànima. S'identifica en aquesta definició? Clar, primer que és una definició molt bonica, no?, del doctor Gallifa, no? Jo crec que, clar, jo sí que crec primer que crec en l'ànima, no?, i crec que, clar, jo crec que la meva part espiritual és molt important, i crec que, a més, actualment encara és més important. I crec que si no eduquem des d'aquesta ànima, des d'aquesta consciència i d'aquesta estimació i de fe, doncs, en el meu cas no seria jo, no sé, seria una altra cosa. Per tant, per mi en aquest moment, un dels sentits de la meva vida és educar des d'aquesta vessant de testimoni. I potser per aquesta raó el doctor Gallifa va dir que educava des de l'ànima. Vostè parlava de testimoni. Els mestres han de ser testimonis per als nens i les nenes? Els mestres són referents, sempre. I com a referents hem de donar testimoni del que som, no? D'estimació primer cap als nanos, perquè si no hi ha estimació, doncs els nanos millor que no et dediquis a ser mestre, i després de l'assignatura o de l'àmbit que un esdevingui mestre, no? Però primer de tot has d'estimar els nanos, no? Has d'estimar l'educació, has de veure que allò és important, i això es transmet, no? I jo ho posaria una mica més i diria, i a més has d'estimar la vida, i has d'estimar, si pot ser, tot el que hi ha, no? I això es transmet. Igual com vosaltres sabeu quan algú t'estima, doncs els nens també ho veuen. I amb algú que se senten estimats, aprenen i tenen ganes d'aprendre i tenen ganes d'anar. I si no, es fa més complicat. A la nostra societat està prou valorada la figura del mestre? No. Especialment, a veure, jo diria, a l'estat espanyol i a Catalunya no està valorada la figura del mestre. La figura del mestre està valorada socialment, econòmicament no excessivament, però socialment les famílies, per exemple, a vegades desaconsellen als fills estudiar magisteri, perquè poden fer altres carreres amb més prestigi, amb una vida professional, ho creuen, més intensa, i per exemple a Finlàndia, que és on jo he fet els meus estudis, per totes les famílies és un honor. Quan li diuen que el teu fill ha de ser mestre, la gent s'emociona i diu, el meu fill serà mestre, tu, és que és una de les coses més boniques que hi pot haver-hi, perquè et dediques al tresor de la nació, que són els nostres fills i filles. I això per què passa, creu, aquí? Perquè hi ha hagut una voluntat clara de l'Estat durant molts segles d'abandó de la població i de no fomentar l'educació. I aleshores, com que no hi ha hagut una voluntat de que la gent fos educada, no s'han activat tots els mecanismes que generen aquest tipus d'actituds i valors. L'Estat mai ha tingut un interès clar en l'educació. Espanya no té el fracàs escolar que té perquè sí. Vull dir, no és perquè sí, és perquè hi ha hagut una voluntat, hi ha hagut una desídia dels governants durant segles sobre la població i això ara es reflecteix, m'explico, en aquest factor, no? La meitat de la població espanyola i també quasi la meitat de la població catalana tenen els nivells d'estudis que tenen és el mínim, és a dir, el bàsic. Això vol dir que som una de les societats on hi ha més gent amb menys nivell, m'explico, i això
clarament és perquè també som un país que durant segles i durant aquests últims anys inclús de democràcia són els que menys han invertit en educació de tota l'OCDE. Perquè en aquests moments supera el 20% el fracàs escolar o...? En aquests moments sobre el 20 està per aquí. Fa uns anys hi havia un 30 i pico, ara és un 20, però pensem que a la Unió Europea estan parlant de xifres ja menors de 10. Per tant, nosaltres anem molt per darrere de totes aquestes xifres. Fins i tot hem aconseguit baixar-ho en situacions molt difícils, com són les actuals, no? Però jo crec que fins i tot cal una... El que no hi ha és una voluntat clara de que realment això sigui prioritari. Vostè fa temps que demana un pacte d'estat amb el tema de l'educació. Hi ha voluntat política de fer-ho, això? Jo crec que fins ara no. I això em sap greu dir-ho, però jo li diré el que crec, no? Jo vaig poder estar en el Congrés quan em va demanar que fos una dels experts a consultar sobre la LOMCE, i hi havia gent que particularment dels partits polítics em deia, hòstia, això està bé, això és interessant, oye, esto, pero no podemos hacerlo. ¿Por qué? Porque no mandamos nosotros, mandan arriba. I no hi ha voluntat d'entendre's, o sigui, que no n'hi ha, perquè el que hi ha és voluntat de que les teves idees siguin les que pervisquin, malament rai. A Finlàndia van fer al revés. A Finlàndia van fer una cosa molt, jo crec que intel·ligent, que és que, bueno, cap als anys 80 van dir, escolta, com fem això de l'educació? I van estar 3 o 4 anys, entre 3 i 4 anys, parlant. Sindicats, és de comunicació, associacions de pares, professorat, bueno, sobre quin tipus de ciutadà volem fer i per què, per crear quina societat. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, escolta, està clar que volem una persona que sigui lluitadora social, que tingui uns valors morals, que domini molt bé l'idioma, que domini molt bé la llengua, etc. Bueno, llavors, la universitat què ha de fer? Doncs ha de fer això. Les famílies què hauran de fer? Això. La comunitat local què haurà de fer? Això. I com ho fem? Com ho organitzem? Aquests hem de donar aquests recursos, aquests... Clar, això... Perquè l'educació implica tota la societat, no només l'escola, evidentment, societat, escola... És que la família ja ha de sortir, hi ha de sortir els medis de comunicació, clar, llavors aquí tothom hi ha de col·laborar, però també tothom ha de ser escoltat. I a vegades això no hi és, no? I aleshores no és un tema solament dels polítics, és un tema del país. I jo crec que la gent té dret a ser escoltada amb això. Jo crec que si féssim això, sortiria una llei, que és el que han fet ells. Ells van fer això i durant 40 anys la llei bàsicament no s'ha tocat, perquè va ser molt ben consensuada. I per tocar-la encara cal 2/3 parts del Parlament, perquè va haver-hi un consens molt ampli. Doncs això crec que és la base pensant a llarg termini. I això és una de les coses que proposo. Vostè, ho hem esmentat, és expert, es va interessar en un moment donat de la seva vida per aquest model, va descobrir que Finlàndia era com un referent, va voler estudiar, s'hi va passar molt temps, va viatjar i va perdre molts diners estudiant aquest sistema. Moltes vegades picant pedra que ningú li feia cas, finalment sembla que sí, que aquest resultat, fins i tot un llibre més divulgatiu d'aquesta tesi doctoral, d'aquest estudi que vostè ha fet, gràcies Finlàndia, que també s'ha publicat. La clau, tornem a l'inici, és el mestre també del sistema educatiu finlandès. El que fa que sigui diferent, per exemple, el sistema finlandès del suec, del noruec o el danès, per exemple, perquè clar, comparar Catalunya o Espanya amb Finlàndia són tan diferents socialment. Jo el que vaig fer va ser comparar-los amb els països nòrdics. I, per exemple, Suècia, que havia sigut 800 anys la potència hegemònica de Finlàndia, es troba en que té resultats educatius molt baixos comparat amb ells. I són molt més rics, inverteixen més en l'educació, tenen més estat del benestar. Clar, i diuen, com pot ser? I és més, la minoria sueca de Finlàndia, que s'educa en suec a Finlàndia, té resultats per sobre dels suecs de l'estat central. I això ja, per ells, és la cabossa. Com pot ser? Doncs, bueno, quan preguntes als finlandesos, i escolta, què és per vosaltres l'essencial, el que és més diferent, i et diuen, doncs, evidentment, els mestres han de ser les persones més ben formades del país. Perquè la idea que tenen és que el mestre és com un motllo. Clar, et diuen, si el motllo està bé, doncs les peces sortiran bé. Llavors necessites formar i crear aquests motllos que han de ser especials. No pot ser qualsevol mestre. Ha de ser una persona amb un perfil humà, amb una sensibilitat humana,
sinó que es dediqui a una altra cosa, a fer enginyer, a ser advocat, el que vulgui, però mestre no. I després ha de ser molt competent amb una sèrie d'aspectes lingüístics, matemàtics, científics, però primer de tot ha de ser una persona que estimi l'educació, que estimi els nanos i que tingui una actitud prosocial. Si no, no val. Evidentment, dedueixo que vostè la llei Wert, la llei la LOMCE, que el govern del PP vol implantar, no li sembla gens bé. O té alguns aspectes positius? Quina valoració en fa? A veure, la LOMCE té coses positives, com que, per exemple, es parli que s'ha de treballar per competències, el fet de que es doni més autonomia als centres, que es doni més possibilitats de crear doncs, un desenvolupament, diguem, diferent per cada centre, però el problema de la LOMCE és que després qui avalua tot això és el govern central. I clar, si al final de tot el que vostè faci ve algú i diu sí, però jo el que voy a preguntar és això, això i això, doncs clar, si tu no ho has fet, els teus alumnes quedaran fora. Per tant, a l'avaluar, el que fas és, d'una manera indirecta, ja dir què és el que s'ha de fer. No sé si m'explico clarament. Sí. Llavors això queda en mans d'aquí, queda en mans del govern central. Això no és lògic. I a més qüestiona molt el tema que hi hagi unes revàlides, que hi pugui haver un rànquing d'escoles... A nivell de revàlides, per exemple, a Finlàndia hi ha revàlides, perquè es faci una idea, no? Però no hi ha rànquings de res. O sigui, que hi hagi revàlides no té per què ser negatiu. El problema és com es fa i per què es fa tot això. Perquè, clar, si es fa doncs, per millorar la qualitat del sistema, a veure, es podria fer pactant amb les comunitats, però és que no ha sigut així. Llavors, bueno, clar, què passa? Que aquí el que hi ha, doncs el perill que hi ha és, entre que el currículum és molt més dissenyat al govern central i després a sobre t'avalua el govern central, doncs clar, és que el marge de maniobra et diuen sí, fes el que vulguis, fes el que vulguis, però si després no fas el que et diuen que has de fer, doncs què passarà? M'explico, el govern aquestes dades les tindrà i segur que les farà servir. I clar, si els pares d'una escola comencen a veure que no aproven les revàlides que el govern central doncs posa, pressionaran a les escoles perquè es faci allò, m'explico, que aquells nois i noies han de tenir, si no, aquella titulació no servirà i aquella escola entrarà en crisi. Per tant, aquesta autonomia és una autonomia de paraula, però després... Vostè coneix molt a la consellera Irene Rigau. De fet, vostè ha assessorat no només ara l'anterior govern també de la Generalitat en temes d'educació. És crítica amb les retallades que els últims anys hi ha hagut també en el sistema educatiu? Aquí no pot ser crític amb les retallades, no? Però em sembla que el nostre país està en una situació crítica a tot. Sembla, jo no soc economista ni soc polític, no? Però sembla que estem en una situació de precarietat total. I se'ns ha tocat el sou, per exemple, als mestres, se'ns han retallat coses, se'ns han retallat contínuament recursos, però bueno, és que les empreses han baixat els sous a molts treballadors, no sé, les empreses privades han de veure les situacions que tenen, hi ha centenars de mils de persones que han anat al carrer... Clar, però davant d'això hi ha molta gent que diu home, s'han de marcar unes prioritats, sanitat, educació, això és intocable, i en canvi sí que s'ha tocat. Jo crec que s'ha tocat, però jo no soc polític però mira, hi ha una dada que és molt interessant que ha publicat ara el Consell Superior d'Avaluació de Catalunya, que són les estadístiques d'educació de Catalunya. I, per exemple, a nivell del que és inversió pública, és a dir, del que té la Generalitat, inverteix, per dir-ho d'una manera, en què ho inverteix, tota l'OCDE, Catalunya estaria entre els 3 o 4 països que més invertiria. I, en canvi, si mirem el PIB, estaríem entre els 4 o 5 últims. Això vol dir que tenim un problema de finançament claríssim i que potser no és tant un tema de prioritat, que jo crec que sí que hi ha hagut, sinó que no arriben els diners que toquen. Clarament. També potser no arriben a Madrid, m'explico, perquè també s'hi queixen, i tampoc no hi arriben a altres llocs, perquè Espanya dedica, com a l'Estat, un 4% del PIB, 4 i pico, a educació, quan tota Europa, tota l'OCDE, estan amb 5,5. I això
fa anys i anys. Això són molts diners que no arriben enlloc. I ara, en una època difícil, doncs, aquests diners han desaparegut i també se'ns ha retocat a sobre això. O sigui que els mestres, malgrat tot això, s'ha baixat el fracàs escolar durant aquests anys de crisi. I això jo crec que és per reconèixer, s'hauria de reconèixer la feina que ha fet el professorat a Catalunya i a Espanya en general en una situació d'aquest tipus. Xapó. Xavier Melgarejo, vostè, podríem dir que la seva trajectòria vital està vinculada a una escola. Vostè, de nen, de petit, va anar al Col·legi Claret, que és un col·legi que vostè va estudiar, i després, amb el temps, va tornar a fer de mestre, va dirigir durant uns anys i actualment continua sent col·laborador, mestre. Què és per a vostè el Col·legi Claret? Bueno, a casa meva, perquè entre que m'he passat, si jo tinc 52 anys, m'he passat potser 45 per allà dintre, jo m'ho conec des de dins i des de tots els àmbits, no? És una institució a la que estimo molt, amb la que comparteix un ideari i uns valors, i que en la meva modesta aportació he intentat empantar lluitant perquè aquests valors esdevinguin actuals en el món complex en què vivim, buscant dintre del que la llei permet alternatives legals, no? Perquè vostès diuen, s'ha dit en alguna ocasió, tot el que no prohibeix la llei es pot fer. Sí, tot el que no prohibeixen ho pot fer. Per tant, cal també, no sé, imaginació i també arriscar-se i provar i fer coses, no? Però clar, és que si no fas, i també per això en el meu cas em va anar molt bé tenir models diferents de dir, ostres, això potser es podria fer així o això es podria fer així. Si no m'equivoco, el fracàs escolar en aquesta escola de Barcelona és de l'1%? Va baixar del 20% que teníem inicialment fa uns 14 anys, que havia sigut constant més o menys, progressivament durant l'època que jo vaig ser director, quan jo vaig acabar estava en un 4% i ara ha seguit baixant i l'any passat estava a l'1%. I això com és possible? Moltes coses. Primer perquè el professorat s'ha implicat molt, perquè s'han fet, jo crec que polítiques que han funcionat. Per un cantó, tot l'equip directiu d'aquesta escola s'ha format per ser director. Una de les coses que vam pensar és generar un equip de líders i que sigui el motor del col·le. I aleshores, a més, aquesta gent, que tots han fet un màster de direcció, és a dir, el coordinador infantil, el cap d'estudis de primària, el d'ESO, el de batxillerat, tots han estat formats per ser directors i cada un han fet un projecte de millora del col·legi, amb l'Enquerna precisament i amb l'Escola Cristiana. I clar, cada un després ha pogut portar a la pràctica aquests projectes, aquesta recerca, a dintre d'un context de mantenir aquest caràcter propi que dèiem abans. I el que ha passat ha sigut una explosió d'innovacions i de gent molt creativa. Una de les coses que es fan és que els alumnes posen nota als professors, als mestres i professors. No sé si nota, però sí que hi ha una avaluació. El que hi ha és avaluació, tothom s'avalua ja, perquè com pots aprendre, com pots millorar. La idea dels finlandesos és de millora contínua, no? Clar, com pots canviar aquí una escola si no saps en què has de canviar i com ho has de canviar? Què passa a les classes? Tu no tens ni idea, o sigui, i aleshores una opció era preguntar-ho, preguntar als nanos i aquella informació no fer-la servir per fer mal a la gent, és a dir, no la faria servir, m'entens, per dir, mira, Francesc, vostè se'n va fora, m'entens, o vostè té aquesta sanció, sinó de dir, mira, tot això va molt bé, felicitats, això molt bé, això també, però aquí tens alguna cosa que no acaba d'anar perquè els alumnes diuen o que no entenen les explicacions o que potser no és prou respectuós. Bueno, com ho canviem, això? I aleshores, clar, a mesura que hem anat fent això, jo vaig poder mesurar que hi van haver-hi millores amb un 90 i % del professorat i molt grans. I clar, tot això ha fet que tota la xarxa de l'escola millori moltíssim la qualitat. A part del que els he explicat ara de l'equip directiu, que jo crec que és essencial. També el fet de prioritzar les tutories, de posar uns espais per atendre els nanos, per acompanyar-los, per entendre la seva situació, i una cosa fonamental,
posar l'atenció a la diversitat com una prioritat i dir, bueno, a veure, els recursos que aquest col·le tingui, de més a més, a on te'ls gastem, a on? En fer-los de més qualitat o que tothom se'n pugui sortir. Doncs la meva opció en aquest cas va ser que els claretians compartien el 100%, anem a que tothom se'n surti. Per tant, posem tots aquests recursos, i això també vol dir, doncs, a lo millor, si tens una classe o busques un grup de nois i noies que els atengui especialment un professor de matemàtiques que no entenen unes coses, clar, no busques un professor qualsevol, sinó que busques el millor. És a dir, si pots, a veure, a qui li posem a aquest grup? Doncs mira, aquest, doncs perquè és molt competent, perquè el que ens interessa és salvar tots els nois i noies que puguem. Aquesta és una mica, us he resumit molt clarament. La idea és crear comunitat, una comunitat de xarxa, d'aprenentatge, on tothom aprengui, i clar, això vol dir estar obert i crear un clima que no sigui de persecució, m'explico, sinó de millora, i aleshores quan això hi és, jo crec que les coses funcionen bé. El Col·legi Claret és un col·legi d'inspiració cristiana dels claretians de Catalunya. Quin paper juga l'escola cristiana en el sistema educatiu de casa nostra? Perquè sovint també, mediàticament o en alguns sectors, es qüestiona el fet de que escoles privades rebin diners públics, el tema confessional d'aquests centres, com encaixa l'escola cristiana en aquest sistema educatiu que tenim? És complicat, eh? Primer que les escoles cristianes són les cèl·lules mare del sistema educatiu català. Són les primeres que van existir. I d'elles ha sorgit tot el sistema, perquè l'Estat no va invertir res. Per què van aparèixer aquestes escoles? Van aparèixer al segle XVIII, segle XVII, i abans inclús, perquè aquí ningú feia res per als nanos i nanes. I iniciatives socials que sortien des de, en aquest cas, l'Església catalana, o Església estatal, o espanyola, o europea, el que feien és dir, escolta, aquests nois tenen dret a ser educats, i per això es van crear aquestes institucions i aquestes escoles. I durant centenars d'anys, algunes d'elles han funcionat amb aquesta idea. Jo crec que actualment tenim un paper a Catalunya. Hi ha un 40, més o menys, 39, 38, 40% de l'alumnat que està dins de l'escola concertada. Jo crec que tenim un paper. Per què? Per què existim? Perquè la gent vol que existim. Perquè les famílies volen portar els fills a una escola que transmeti aquests valors també. No vol que fem adoctrinament, però vol que hi hagi uns valors cristians i que aquests valors siguin fonamentals, perquè l'educació no solament és saber matemàtiques i llengua, és una cosa més ampla, no? Una dimensió més integral, no? I aquesta dimensió espiritual, doncs jo crec que és una dimensió que Catalunya ha tingut sempre i que l'escola cristiana, en aquest cas, dona fe que és positiu. Que en altres països, inclús com Finlàndia, no és el cas, però és que la història és diferent d'aquests països, és que la situació política és diferent, és que la gent té una altra mentalitat, no? Inclús la mateixa escola pública no té res a veure amb el concepte d'escola pública d'aquí, no? Que aleshores això a vegades ho confonem, no? Jo crec que ha d'haver-hi una escola pública molt potent i de qualitat, però crec que també ha d'haver-hi una escola concertada que estigui ben finançada, perquè ara no ho està. Hi ha àmbits en què no es publiquen les dades de lo que val una plaça perquè no hi hagi follon. O sigui, hi ha coses que són increïbles, no? Però intentin esbrinar el que val una plaça en un lloc o en un altre. Clar, al final s'han de pagar coses. D'on te surten? Doncs, evidentment, de les famílies. Clar, això s'hauria de solucionar. I aleshores això evitaria problemes de molts tipus. Tota aquesta trajectòria professional vital, ara fa 3 anys, o entre 3 i 4 anys, va patir vostè una sacsejada forta, ho dèiem a l'inici, que també li ha fet canviar una mica gairebé la visió de tot l'entorn, que és, li diagnostiquen un càncer de pulmó, un càncer del qual vostè encara avui dia s'està medicant. Què passa en aquell moment a la vida de Xavier Melgarejo i com això, no sé si l'ha fet créixer o l'ha fet canviar una mica l'òptica de tot plegat? Doncs sí, això ha sigut un abans i un després, segur, no? Clar, a mi em van dir que em feia mal l'esquena al principi de setembre del 2011, doncs
Després d'unes classes vaig anar a mirar-me a urgències, ja hi havia anat diverses vegades, però no em trobàvem què, i al final em van ingressar, em van fer proves i em van trobar que tenia un càncer de pulmó, però és que se m'havia extès ja per metàstasis al fèmur, a la cadera, bueno, ho tenia extès, no?, per diversos llocs. I clar, se m'havia trencat una vèrtebra de l'esquena i no em podia moure, perquè si no m'hagués pogut trencar la columna vertebral, bueno, em van dir que em quedava poc temps de vida, que se m'havia extès massa, que estava en una fase ja que no hi havia retorn, que era massa tard, i que havia de deixar de treballar, havia de dedicar-me als fills, i que no em podia moure, havia de posar-me una curassa, i va ser molt difícil d'encaixar, no? I aleshores va venir un metge molt maco de la Quirón, on em van fer aquest diagnòstic, el doctor Enrique Puertas, i em va dir, mira, jo he vist que la gent que sobreviu primer treu les emocions, expressa les emocions i després toca a fondo i lluita, no?, per sortir endavant. I jo vaig pensar, bueno, doncs, quines emocions tinc, no?, jo. I jo tenia molta tristesa, molta ràbia, vaig estar 3 dies plorant com un desgraciat, perdó, però va ser així, i al final em va sortir la ràbia, i com que aquest és un programa també amb una espiritualitat, no?, doncs em va sortir una gran ràbia contra Déu, perquè jo em vaig enfadar molt i deia, escolta, jo m'he passat la vida lluitant per millorar la vida, lluitar precisament per la vida dels nanos, no? M'he arruïnat, bueno, m'ha passat de tot, no? I pensava que era molt injust, no?, que em toqués viure això, no? I de fet vaig estar una nit doncs, cridant en un lloc, en una habitació, enfadat, no? Però a mesura que cridava em vaig anar donant compte que havia tingut una vida molt maca. I al final em vaig donar compte que hi havia una cosa que no volia donar, que era la vida. Vaig dir, jo estava dient que hi havia donat tot i vaig dir, no, al final el més important que hi ha és la vida, i això no ho vull donar. I aleshores vaig estar dubtant, no sabia què fer, i al final vaig fer un moment, jo crec que la decisió més important de la meva vida, no?, de dir, doncs mira, estimo Déu incondicionalment. O sigui, li entrego la meva vida, vaig imaginar que li'n ficava com un paquetet, m'entens, en un altar, dient, mira, aquí la tens, si és el que vols, doncs jo te l'entrego, tot i que, mira, espero que cuidis dels meus fills, jo tinc 2 nens molt petits, no? Però vaig pensar, mira, que em domini l'amor i no la ràbia o la tristor al final. I això és la decisió que vaig prendre. I acabat de fer això, vaig sentir una pau bestial, una força enorme, i em vaig posar a pensar a veure què puc fer per donar-hi la volta a la situació. Vaig fer un escrit als meus companys dient que ja no podia tornar. Els meus companys ho van dir als alumnes. Els alumnes van organitzar un Facebook per ajudar-me o per recolzar-me, i vaig rebre centenars i centenars d'escrits d'alumnes, d'exalumnes, de molts d'aquests que havien posat atenció a la diversitat, de molts d'aquests que havien tingut problemes, que m'estimaven i m'enviaven, doncs, vaig rebre un tsunami d'amor bestial. De fet, arran d'aquest diagnòstic, d'aquesta malaltia, fa un gir, diguem, vostè aconsegueix un cert ressò mediàtic, aconsegueix publicar un llibre que volia difondre, que és aquest de Gràcies Finlàndia, aconsegueix que se l'escolti, no? De fet, avui també potser és aquí, malauradament, per aquest fet, no? Això suposo que també l'ha fet reflexionar molt, no? Doncs sí, jo crec que, miri, jo crec que la malaltia és un obstacle, no?, a la vida, però jo me l'he pres com una gran oportunitat per millorar com a ser humà, com a persona, no? I de dir, bueno, això que m'ajudi a construir-me. Si acabo aquí i la cosa no va bé, doncs, si he tingut una vida maca, l'acabaré molt més maca encara. I si tinc la sort que això m'ajuda a sobreviure, doncs no sé cap on t'aniré, però segur que seré una persona diferent. I això m'ha ajudat moltíssim. I el curiós és que portes que he tingut tancades durant molts anys se m'han anat obrint precisament en aquesta situació, no? Jo ara segueixo amb el càncer, jo he tornat a treballar, o sigui, vam trobar una medicació contra tot pronòstic que em va parar tot el càncer a tot arreu, vaig trobar una manera
de que es bloquegessin aquestes metàstasis, i de fet fins al dia d'avui ho he tingut parat. Hi ha moments que he tingut algunes activitats i llavors se m'ha tingut que fer radiació, però bueno, miri, el 4% de la gent del tipus de càncer que tinc jo, que és de no fumadors, està viu, diguem així, amb la meva situació. El 96% ja no hi és. Per tant, jo tinc una vida excepcional i he tornat en aquest sentit a treballar, dono testimoni a l'escola, als nanos d'aquesta situació, també de la meva fe. Els he parlat de tot aquest procés, a tots els nens i nenes de l'ESO, de batxillerat, classe per classe, i ha sigut bestial, ha sigut superemotiu, però crec que és una de les coses que puc fer. I per què no? Jo crec que és el tabú de la nostra societat actualment, és el de la mort, o és un dels tabús que hi ha. I per què no afrontar-ho, per què no parlar-ho, des d'una visió també de fe i donar testimoni d'això. I jo ho faig, si la cosa no acaba bé, que me quiten lo bailao, que es diu, no? Por ahí, no? Ha sigut molt bonic, no? I mira, fins i tot he vingut al seu programa i he pogut parlar-ho, cosa que mai a la meva vida hagués pensat, no? Però, bueno, penso que és bonic, vull dir que... Li agraeixo també, com si fos una petita classe, que hagi pogut també avui parlar-nos amb aquesta sinceritat en el nostre programa pels nostres espectadors i sobretot parlar-nos d'aquest tema de l'educació, dels mestres, que realment són els tresors de la nostra societat i que cal cuidar-ho. I recordem també, enhorabona, per aquest Premi Blanquerna Educació que se li va concedir fa uns dies des de la Universitat Ramon Llull. Xavier Melgarejo, moltes gràcies per haver vingut avui a Cines Temps i endavant amb aquesta vida de lluita i de testimoniatge. Molt bé, gràcies per donar-me l'oportunitat de dirigir-me a totes les persones que ens estiguin veient i escoltant. I a tots un petó molt gran. I el meu agraïment perquè paguin els seus impostos, perquè gràcies a aquests impostos, i que són honestos, jo estic viu. O sigui que estic molt agraït al meu país perquè les medicacions i tot el que rebo, ho rebo de vostès. Així que moltes gràcies. Fins una altra. Gràcies. Fins una altra.